Som conscients de la importància que tenen les rodalies en el dia a dia dels milions de persones i la quantitat de temps que passen en un tren, de com el funcionament dels mitjans de transports quotidians té la capacitat d'influir en la qualitat de vida de les seves usuàries i usuaris. Per això, vull anunciar-los que hem posat en marxa un pla d'acció immediata per Rodalies. Un pla d'accions amb un horitzó temporal delimitat des d'aquest mateix mes de novembre i que Renfe desplegarà fins l'estiu del 2022. El pla inclourà millores per a les persones, per reforçar la seva sensació de seguretat, la seva percepció del servei i l'atenció que reben. I també millores en la qualitat i accessibilitat del servei, de les estacions, dels trens i de la pròpia infraestructura. Posem la digitalització al servei de les persones, amb millores en els sistemes d'informació al viatger, facilitant la intermodalitat amb accessos directes des de l'APP de Rodalies a les webs i aplicacions que gestionen pàrquings segurs de bicicletes i parks and rides. Reforçarem també la seguretat dels viatgers en trens i estacions amb un sistema intel·ligent de gestió d'imatges. A les estacions instal·larem lectors de codis en els torns d'accés en 66 estacions per les quals transiten el 90% dels usuaris de Rodalies. Les farem també més accessibles. Abans que acabi l'any, adjudicarem la renovació integral i instal·lació d'ascensors i escales mecàniques a 7 estacions, a Rubí, a Sant Cugat, a Les Franqueses, Granollers Nord, Montmeló, Montgat, Montgat Nord i Pineda de Mar. I els trens, addicionalment a les actuacions de renovació interior, avançarem a la digitalització a bord amb nous equips de venda, informació comercial i d'horaris amb temps reals.